L'anterior procés congressual de Comissions Obreres l'any 2021 va emetre 30 tones de CO2 a l'atmosfera. Per compensar aquest impacte ambiental, el sindicat s'ha adherit a un projecte coordinat per l'Eurecat a la finca experimental de Riet Vell, al Delta de l'Ebre. És un missatge polític molt important, no?, i simbòlic el que la nostra organització estigui col·laborant amb aquest projecte, no?, aquí, a les Terres de l'Ebre, i que compleix perfectament amb el que era un dels incentius i, sobretot, objectius que tenien en el passat Congrés, no?, que era impulsar un pas molt important del sindicat amb el nostre actiu sindical vers la lluita contra el canvi climàtic i, sobretot, mostrar una aposta ben clara de que és la necessitat de desenvolupar l'equilibri territorial amb el conjunt de Catalunya, no?, per intentar acabar amb aquests biaixos que n'hi ha de caràcter socioeconòmic també en l'àmbit del territori. Comissions Obreres invertirà en este projecte 35 euros per cada tona generada. La iniciativa està desenvolupant tecnologies innovadores per fer més viable el cultiu de l'arròs ecològic i que el cultiu tradicional tingui un impacte menor en quant a emissions d'efecte hivernacle. Vam desenvolupar una metodologia bastant innovadora, que era fer uns guarets, deixar de conrear arròs durant uns anys per intentar, bueno, durant un any concretament, per mirar de reduir el banc de llavors que hi havia en aquests camps i, per tant, fer que la producció fos més viable en anys posteriors. Aquest guaret l'hem fet per motius agronòmics, però també ens hem centrat molt en veure quins impactes ha tingut a nivell ambiental, tant en biodiversitat com en emissió de gasos d'efecte hivernacle, i per això estem avui aquí. Perquè hem vist que el guaret sec, en aquest cas, evidentment ha portat molt menys de matar, en aquest cas, l'atmosfera, que el cultiu que es ve fent d'arròs a la finca. I en aquest sentit, doncs, hem fet els càlculs pertinents, hem pogut estimar quin ha sigut aquest aport net del guaret. Des de l'Eurecat esperen que hi hagi empreses i més entitats com Comissions Obreres que s'adhereixin al projecte.